és l'amor, dolç com els caramels de fruita. Tinc sort que cada dia serà festa. No bateguis així, cor meu. Vinga, anem a algun lloc on la pluja no espanti el sol i deixem-nos guiar per la joia que ens omple el nostre cor. Com l'arc de Sant Martí surt a decorar el cel blau, les llàgrimes s'assecaran com dolços de sucre. La felicitat badalla sota l'arc de colors després de l'aiguat. Caminen plegats tot passejant. Tip-tap, és com si Subi es desperta amb la boca ben plena de dolços. Ara visc els dilluns amb un somriure. No t'inquietis, o somni meu.